No em perdràs de vista, formo part de tu. Em fots una ràbia que no t'ho imagines. Però si sóc tu! No hi tens res a veure amb mi! Què collons passa? És la meva tieta. A tu qui et sembla que és? Tens un germà bessó? Tio, no se te n'escapa ni una. Ai, mare meva. N'estàs penjada, oi que sí? Què hi té a veure la noia morta del cementiri? Què en saps, tu? Qui és? Era la meva nòvia. Es va morir de sobredosi. Tu i jo hem lluitat contra els nazis, i jo m'he mort. Un petó per donar-me el poder. I què tal? Bé, m'ha agradat. Bones notícies. Avui fareu de jardiners. De jardiners? Sí, m'ha trucat un paio de l'hospital. Diu que s'han d'arrencar 4 herbes i plantar 4 plantes. I li he dit, sí, home, et faig venir la millor gent que tinc. Jo vaig equipat pel tema caca de gos. Em pensava que avui tocaven caques. Però també em va bé. Les eines són a l'armari. L'hospital és cap allà. Hòstia, quin pal. Amagueu-se. Què fa aquí? I si ens ha vingut a prendre els poders? És la llei de la selva. Matar o morir. Hola. La mare que et va parir, tio! Perdona! M'he confós! Tios, ajudeu-me, que aquest animal me'l trenca! Què collons foteu? Què fas aquí? Et vols? Et volia demanar per quedar avui. Deixa't! The teddy braiding, the people chatting, the conversating, the prizes. The conversating, this place is heaven, and if you see them, they say it. Com estàs? Bé. He fet bon paper, eh? I això que has dit de quedar avui és sortir? Sí. Guai. Havia pensat al bar d'aquí al costat, a 2 de 8. Brutal, al bar del costat. Quins nervis. D'acord, fins després. I què passa amb la Shannon? Tenia raó. Ja no tornarà. I què creus que passarà quan se't folli? Creus que et prendrà el poder? Potser és això, oi? Potser el que vol és conèixer ties, quedar amb elles, tirar-se-les totes i fotre'ls-hi els poders. Ah, sí? I això per què? No ho sé, per què el Richard Sanders es grava cagant dalt dels arbres? Qui és el Richard Sanders? Un col·lega. Prometa'm una cosa, li diràs que es posi condó. Vols callar d'una vegada?
Va, millor que se'n posi 2. Doble fonda! He d'anar a comprar pa. Aquest matí em volia fer torrades i estava tot florit. I els cereals, també. Pararé a comprar-ne. O agafaré menjar preparat. Ja no puc més. No et puc veure així. T'estimo tant, Jen. Adéu. Què et passa? Vols que avisi algú? Hola. Ja sé que em sents. Et vinc a dir que em sap greu. Ho he de fer. He de tornar amb ell. És horrorós que et tinguin a les fosques. Ei, això d'anar a l'hospital, tio, és a la quinta hòstia, eh? Ah, sí? Que interessant. T'espera un especialista en control de l'aire. A mi? Sí, forma part del teu procés de rehabilitació. T'has quedat l'últim Twix? Sí. T'està esperant al despatx. Adéu. Però quins collons que té. Si no he sigut jo, ha sigut ell. Qui? Qui vols que sigui? El capullo que duc aquí dins, l'altre jo. Vaig sortir amb una tia, saps? Era maca, mig holandesa i irlandesa. Tenia membranes al peu, l'esquerra bé, el dret feia cosa de mirar. O potser era al revés, no ho sé. És igual, el cas és que vam tenir bronca i vam tallar. A mi me la suava bastant, la veritat. Hi ha moltes més ties al món, no? No es podia posar xancletes per la membrana. No tenia on ficar el dit al peu. Res, el cas és que vam tallar i es va enfadar molt i van començar els insults i la cosa es va merdar molt. T'ho juro, tio, jo estava tan tranquil com ara, però ell no. Es va anar emprenyant de mala manera. Li va destrossar el cotxe. Ella va avisar la policia i bum!
I per això fas serveis comunitaris. Sí, tio. Ell la caga. I a mi em carreguen el mort, tio. Jo sóc innocent. Esclar. Podríem fer una campanya, favor meu, amb pulseres i tot. Tu ets molt intel·ligent, oi que sí? Bé, em dic Claire Bradman. Soc terapeuta del comportament, especialitzada en temes de control de la ira. En primer lloc, no vull que et sentis intimidat. Això no és un judici. El que farem és simple, és seure i xerrar. Xerrar? Veig que et sorprèn. Dona, sí, perquè és control de la ira, no? No ho sé, em pensava que ens carregaríem coses o que ens posaríem guants de boxa i ens fotríem d'hòsties tots dos per aquí, no? No ho farem, ja ho veig. Em sembla que no. Ja, doncs no em queda més remei que dir-te que estic molt decebut. Per què no comencem? Si vols. Hola. Hola. Suposo que no te'n recordes de mi. Sóc amiga de la gent. Anàvem juntes a escola. Ja. Que puc entrar? Sí, esclar. I si m'expliques més coses sobre l'incident del cotxe? Si vols. Què creus que et va fer reaccionar d'aquella manera? La veritat, no ho sé. Hi havia lluna plena. Se me'n va la pinça amb la lluna plena. Sóc una mica llop. Tinc els ous extraordinàriament peluts. Potser... Et puc preguntar una cosa? Et feies pipí al llit? No. És que sovint està relacionat amb la ira dels adults. No t'has d'avergonyir. D'on treus aquestes coses tan... He tractat persones que no han controlat els esfínters fins a l'adolescència. I sé prou bé que de petit pot ser molt traumàtic passar per això tot sol i en secret. Sí? Perdona, espera't un moment. Que he d'anar a fer una cosa. He d'anar... Adéu. Diu unes parides. T'ha aclissat, ara ja ho sap. Aquesta tia no sap res. Sap que et pixes al llit? No em pixo al llit. Fa anys que no em passa. No, és veritat. No, allò va ser una vegada. I perquè estava borratxo. Això li pot passar a tothom, o sigui que és diferent. Tio, però no va mal encaminada. Per què no tornem cap dins, No t'hi vull a tu amb mi allà. Apareixes cada vegada que surten coses personals. Ara m'esperes a fora. Estic bé. Sí, em sembla perfecte. Només volia que... Si és el que vols. Et passa alguna cosa? Que m'ho vols explicar? He tingut sort. Tothom m'està ajudant. Em porten menjar, s'interessen per mi. Perdona, m'he bloquejat. La gent ho feia molt. Et faria res anar-te'n? Avui he tingut un dia de merda. Dom. Estigues tranquil. Ja veuràs que tot s'arreglarà. Sóc jo. Jo, la gent. Sóc la gent. La de dins. Què cony t'empatolles? Què vols saber? El primer dia? Vam anar a la festa de casa als teus cosins i vam beure un vodka de cirera fastigós i et vaig vomitar sobre les bambes, que eren noves, unes de grises amb coses vermelles. I vam venir aquí. I vaig tirar la tele i em vas fotre una bronca i encara surten unes ratlles rares a la pantalla. Tot el que m'has dit a l'hospital, que es veu que et van robar el mòbil.
I que el teu pare es va trencar el dit. I aquest matí m'has dit que se t'havia florit el pa. Ho sentia. Sentia el que em deies, Dom. Jen? Has vist la Kelly? Sí, aquest matí. Diria que t'ha plantat. Hola, sóc la Kelly. No m'hi puc posar. Deixa un missatge. Sóc al bar. On ets? Si no vens, digue-m'ho, eh? Has mogut el sofà? He canviat alguna cosa de lloc. I una tele nova. Sí, és de fa un parell de mesos. I queda bé. Gràcies. Queda molt millor aquí. Oh, és tan complicat. Sí, molt complicat. Anem a buscar sopar? Et va bé així, no? Sí, sí. Doncs em vaig a canviar, eh? Ja sé que és estrany, però és l'única manera d'estar junts. Sí, ja ho sé. I me n'alegro. Demano sopar. Necessito menjar alguna cosa que no m'entri per la vena. A veure, algú ha vist el meu altre jo? Ahir no es va presentar a casa. No, ho sento. Oh, tranquil, em noto una mica estrany quan el tinc a dintre, ja m'enteneu. Ei, no, que ja sabeu què vull dir. No em mireu així. La Kelly tampoc ha vingut. Merda, ja sabeu què vol dir, oi que sí? La Kelly i l'altre jo. Els tios follen. Ahir va deixar penjat aquell tio. Vinga, ja podeu fotre el camp cap a l'hospital. Quina merda. Tu no. Hi ha la psicòloga. Què dius? Ei, un segon. I la que falta? Ah, m'ha trucat. No es troba bé. Té dolors menstruals. Molt forts. Oi que fa ràbia quan t'agafen? Vull dir, quan és un dolor d'aquell tan molest. És terrible. Doncs res. Ja s'ho fotrà, eh? Molt bona. Dom?
Here we come, driving down, deep and wide, settle down on the beach, get a sound. En fi, Si no queda més remei. he pensat que per la sessió d'avui, si et sembla bé, podríem començar per on ho vam deixar, no? Que interessant. És... Quina passada. Redéu, tu. Espera. No és res, segueix, ja està. Teràpia oral. Here we come, M'encanta. driving down, deep and wide. Tot bé? Te l'estaves pelant, tio? No! I si és que sí, què? Te la peles tot solet al magatzem? I tu i jo ho fèiem. Sí, i no era normal, diria. No et vas queixar mai. Què feu? Te l'estaves pelant? Va, digue-ho més fort. Què? I tu què feies? Et penses que l'estava mirant? Abans ho fèieu. Ja passo, tios, ja fot fàstic. Ei, vine. T'he de dir una cosa, tio. Aquesta tia és una psicòloga increïble. És una passada que l'Ajuntament subvencioni aquesta mena de serveis. Una passada. I et diré una altra cosa. Si no em fes mandra, escriuria una carta als tios de serveis socials per felicitar-los, t'ho juro. Surt del mig. On t'havies ficat, nen? Enlloc. Què és això? Res que t'interessi. Què amagues? És una... és una xuclada, però què ets, tio? Una nena de 12 anys? T'estàs follant la Kelly, ho sabia! No, no és la Kelly. És la Claire, la psicòloga. Sí. Un segon, ara entenc moltes coses, esclar. Sí, tu i jo... Què vols dir? Doncs que la teva follamiga me l'acaba de pelar. Què? T'ho juro, m'ha baixat la bragueta i... m'ha fotut un tros de palla que una mica més i me l'ha trencat. Però, aviam, no li has dit que parés? I per què li havia de dir, eh? La tia és dramàtica, per això. Quan ha acabat s'ha posat a plorar. Vinga, a plorar. Només acabar, que rara. No m'ho puc creure. Que sí, m'he corregut i ha començat la tragèdia. No ho hauria d'haver fet, no estic gens bé. Hi ha hagut un moment que he estat a punt de fotre-li la polla a la boca perquè callés d'una vegada. Calla, tio, para d'una vegada, tanca la boca, no parlis així de la meva nòvia. No, tu no surts amb ella, home. Doncs és molt millor que aquelles guarres horteres amb qui acabes tu. És una iaia, tio, és una psicòpata i es fot a plorar després de fotre't una palla. És fort. Sí, plora perquè és sensible, no com tu. No, escolta, tu no tries aquí, trio jo. Així és com va sempre la cosa, entesos? I ara torna cap aquí dintre perquè no permetré que la gent es pensi que em follo una tia que ja ha fet els 40. No. L'estimo. I tant me fa el que pensis. No t'atreveixis a marxar. Kelly! Kelly! Què fas? Volia venir.
Per què? No ho sé. Ja no hi sóc allà, jo sóc aquí. I qui hi ha dins teu? No ho sé. No en tinc ni idea. Escolta, va anar així. Estava al llit, se'n va acostar i ens vam intercanviar. Això no està bé, Jen. No, per què? T'importa més una tia que no coneixes de res que jo? No, és evident que no. Doncs així que dius, no t'imagines com n'estic de farta d'estar aquí. Qui és ella, Jen? Prou, deixa'l en pau, vols? No sé si podré. Entesos. Què fas? La desconnecto. Així només podràs estar amb mi. Tu no ets la Jen. No sé qui ets, has canviat. Dom, espera. Escolta, jo no ho he buscat, Deixa'm. tot això. No te'n vagis, Dom! He tornat amb tu. Sí? Doncs jo ja no et vull. No et vull a tu així. Deixa'l estar! Estàs bé? Val més que te'n vagis. Sí, tens raó. Kelly, va, anem. Hola. Hola, d'això et volia dir que he pensat una mica en nosaltres. Sí, i això no anirà bé. Sents? Vull dir, escolta, gràcies pel treball manual, el sexe i tal, brutal, però és que ets massa vella. I plores en excés. Apa, adéu. Adéu. Qui era el de l'hospital? No, ara no en vull parlar. Va, doncs canvia't abans que torni el supervisor. On vas anar ahir? Kelly, què va passar? No em vas dir res. Tenia feina. Què vols dir? Aquesta és l'excusa que tens? Vols fotre el favor de parar de seguir-me? Hola. Què vols? He reservat taula. Oi, que t'agrada el menjar italià? Te'n fots o què passa? No, no. No me n'en foto de res. Imbècil! Tios. Ei. Què passa amb la Kelly? Què vols dir? No vol parlar amb mi. Algú em pot explicar què passa? Res, que hi ha un tio. Està sortint amb algú? No. Hi havia un tio a l'hospital. S'han barallat. Per què? No ho sé, no em vol parlar. Doncs l'hem de buscar. Fes servir el poder i sabrem on és. D'acord. La doctora Jones ja ve. Què? Què has vist? És a l'hospital. Crec que és greu. Miriu, Kelly Bailey, 1,65 m, constitució normal. Un moment, surt. Porta els cabells lligats molt enrere, així ben tibats cap enrere. Ho sento, aquí no em surt res. És la dona que he vist. És per aquí. És aquesta habitació. Sí, ja. Però no és la Kelly.
No, però està bona, per això. Per estar en coma, vull dir. Torna-ho a fer. És ella. És a dins. Qui? La Kelly. És la Kelly. Què? S'han intercanviat. L'un està en el cos de l'altre. Hòstia, que fort. És com aquella pel·li. La del Nicolas Cage. Face Off. Face Off no anava d'això. S'operen per assemblar-se. Això és més com Freaky Friday. Tios, això és igual. Què farem amb la Kelly? Sí, tens raó. Aviam. Fora. Heu provat això? Desperta't! Desperta't! Va, desperta't! Va! Què fots, tio? L'estic despertant. Si fos tan fàcil, vols dir que no ho haurien provat? Però potser no se'ls hi ha acudit. Per què no et despertes? Ho fas veure! Ja ho sabem! Ah, no sabia que tenia visites. Són família? Sóc el seu germà. Podem parlar un segon? Idiota. Ja callo. He parlat amb la seva mare. No sé si ja li haurà dit, però avui ha decidit apagar el respirador de la gent. Hauria d'acomiadar-se'n ara. No ho poden fer. Em sap greu. La desconnecten. Què? Li retiren la respiració assistida. Ens l'hem d'emportar. Per què ho dius? Si es mor, la Kelly es mor. Vinga, va, de pressa. Però on la vols tu? Al centre social. Al centre social, sí, senyor. Genial, és el lloc perfecte per portar-hi una tia en coma, oi? Va, agafa el trasto de les llumetes. Tu el de respirar i tu la bossa. Molt bé. Ei, hola, he vingut a veure l'avi, saps? I jo juraria que té el recte prolapsat. Aviam, no és que jo sigui un expert ni res, però en té tota la pinta. Podries venir un moment a mirar-t'ho? Sí. Que bé, ostres, gràcies. És aquí, està molt malament, pobre. Es veu que li fa molt de mal. Esclar. Pressiona-li l'estómac, aviam què. Gràcies. Oh, merda! Merda! Ei! Merda! Agafa-la. Us espavileu o què? Ei! Espereu-me! Acabo! Passa davant. De pressa! Perdona. Què? Estàs bé? Kelly? Kelly? Què fas? L'he perdut. Ho he perdut tot. Ja t'entenc perfectament. Vols que t'ajudi? Surt. Però,
tios, i jo què faig per ajudar? Busca l'altre Kelly. L'hem de fer venir i que es tornin a canviar. D'acord, ara mateix. Ha sigut la primera, la Claire. És estrany, no ho havia fet mai sense ell. Ja m'entens. Vull dir, jo sol, només jo. I després es va repenjar sobre meu. Ens hi vam estar hores. Ell es fica al llit amb noies i se'n va abans d'haver-se tret el condó i tot. No trobaré mai més ningú com ella. En vols un altre? Sí. Digui. Hola. Què li has dit a la Claire? Per què contestes al mòbil de la Kelly? On ets? He sortit amb la Kelly. No, aquesta no és la Kelly. La Kelly està en coma. A dintre hi té una altra persona. Escolta, l'has de fer anar al magatzem del centre social ara mateix. Si no, la Kelly de debò es morirà. Anem a fer un vol. Anem a respirar aire fresc. Vols que anem a la platja? A mi veure el mar, no sé, m'anima tant com muntar a cavall. Ei, mira, oi que és el cotxe del supervisor? Ja tenim transport, vine. Les claus són a dins. Demanarem patates fregides. T'agraden? Esclar que t'agraden. És aquí. Les claus són aquí dins. No! No em podeu obligar a tornar-hi. Què hi fa una tia en coma al magatzem? Ei, tu no te'n vas enlloc. Havíem quedat per anar a prendre alguna cosa. La Kelly i jo. No sé què hauria passat. Potser l'hauria trobat complicada. Potser ella no m'hauria aguantat. Però i si jo li agrado? I si ens hagués anat bé? A mi m'hauria pogut anar bé amb en Dom. Vols dir el tio de l'hospital? Em pensava que aniria bé. M'equivocava. Es veu que ja no m'estima. No em vol així. Aquesta no ets tu. No vull continuar sent aquesta persona. Heu demanat una ambulància. Va, truquem-hi, no? No podem. Diran que ha sigut la Kelly i la detindran. Però sabem que no ha sigut la Kelly. Sí, però explica'ls-hi, tio. Per què me l'ha clavat? Què li he fet, jo? No era la Kelly. S'ha canviat de cos. Perquè tenim poders. Som com superherois. Ensenya-li. Vinga. Hòstia. Et posaràs bo. Com pot ser que no ho hagi descobert? Tots aquests tarats. Uns putos superherois. And when
Vull que em prometis que si torno al meu cos buscaràs el Dom i me'l portaràs. Vull que em vegi per última vegada tal com era. No vull que em deixi així. Que no em deixi així. Ho has entès? Sí, és clar. Kelly? Estàs bé? Anem. És el que vol. M'alegro de tornar-te a veure. T'enyorava. Adéu, gent. I el tio aquest dels poders... Ara és de la colla o què? Perquè... La veritat és que no em fa gaire gràcia. No som una colla, tio, que no anem a primària. I, per cert, com es diu? Es diu Seth. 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 Hola, nois, em dic Seth, que em deixeu ser de la vostra colla. Total, que em vas plantar. Estava en coma, collons. Sí, ja, quina excusa. Kelly! Kelly, perdó. Vine. Que podríem agafar el BMW del teu nòvio. És que hem d'enterrar el supervisor i pesa una mica i és complicat. Gràcies. Seth és un bon tio, sí, jo crec. Per cert, gràcies per salvar-me. De res. Però jo et vaig salvar dels nazis, o sigui que ara mateix estem en paus. Que bé que hagis tornat. T'enfolles i te'n vas? M'has dit que no eres com els altres. Ja, era mentida. No te'n recordes de la tia? Genil. Què collons és això d'aquí? Tu i jo vam follar ahir a la nit? Has de recordar què va passar. T'has tirat una tia al meu llit? Estic espantat. Estàs prenyada? Què? Tranquil·la. Sé que no és la situació ideal, però has de saber que... pots comptar amb mi. Em transformo sense voler. No controlo bé el poder. Ei, prou queixar-te i transforma't d'una vegada. És que no puc.